Continuem en prop de tu. Fixeu-se el que tinc ací. El desafío del clima. Un llibre fantàstic, meravellós, amb un mogolló de secrets que vull conèixer de la mà del seu autor, Marc Santandreu. Marc, bon dia, què tal, com estàs? Com esteu? Bon dia i gràcies per convidar-me, per parlar d'este llibre meravellós, que és cert que és meravellós. Encantadíssima de xerrar amb tu d'aquest llibre, com tu dius, meravellós, El desafío del clima. Marc, vull que me contes dos o tres secrets del desafío. Doncs mira, és un llibre que hem escrit cinc companys de l'equip de Televisió Espanyola, intentant deixar constància escrita d'una problemàtica que és general, global, que és el canvi climàtic, i que cada vegada és més imparable, podríem dir. I ho hem fet des d'un estil molt ampli, amb una perspectiva molt àmplia, i sobretot intentant confiar en que aquelles persones que potser no siguin molt fans del canvi climàtic, que no creguen molt en el canvi climàtic, almenys creguen en el que tenim nosaltres, en les nostres platges. Parlem de les paelles, parlem de la nostra dieta mediterrània i com pot canviar si el clima també canvia en un futur. Marc, és necessari, totalment necessari, no? Com tu deies, aquest desconeixement d'una realitat que tenim ja en la nostra vida, com és el canvi climàtic. Penses que encara la gent no està conscienciada, Marc? Sí, sí que ho penso, perquè a més ho parlo amb amics, fins i tot amics de la nostra edat, que diuen, però bueno, el canvi climàtic és algo que passa en l'Antàrtida, no? En l'Àrtico. I és com, no? O sigui, és cert que potser les imatges més dolentes siguin les que passen a l'Àrtic, perquè és una zona que pateix molt aquest augment de la temperatura, i potser les imatges més amarillistes siguin d'allà, no? Però al final hi ha fenòmens extrems i molts dels quals patim, per exemple, a la zona mediterrània, que estan molt lligats a l'augment de la temperatura. La borrasca Glòria, que vam patir l'any passat, que va ser una borrasca extrema, no una borrasca realment, perquè va ser l'anticicló que va propiciar aquest temporal, però un temporal extrem que va dur ones de més de 15 metres a València, va deixar moltíssima pluja al sud, al centre del territori. Aquests temporals tan dolents són al final conseqüència d'un calentament global, d'una terra que no és igual que fa 40 anys. Correcte. La gent pensa, ai, per què tanta pluja, per què tant de vent, per què ara, no? Per exemple, els canvis de temperatura que estem patint en els últims dies. És que tot això és el canvi climàtic. Efectivament, perquè, i això ho parlem, és molt normal les oscil·lacions tèrmiques, per exemple, a la primavera, també a la Comunitat Valenciana, quan tenim ponent, quan tenim llevant, som una de les zones on més patim aquestes oscil·lacions tèrmiques, però no és normal que un 16 de maig arribem a 37 graus, per exemple, al sud de València, a 38 a Elx. Això no és normal. De fet, a València capital va ser la cinquena temperatura més elevada en 120 anys registrada per un mes de maig. Per tant, són coses que al final vas traient i dius, això no és normal. Pot ser el context, es puc entendre, però cada vegada són més freqüents, aquests rècords, aquests extrems, i això és el que no és habitual. Marc, el desafío del clima, com està estructurat el llibre? Suposa que en un llenguatge, un vocabulari fàcil, no? per a poder entendre tot el que voleu expressar, no? En el llibre. Això és. El primer és centrar-nos en el que tenim, que jo crec que és el més important per a valorar el que podem perdre si no prenem accions immediates, no? En contra del canvi climàtic. Això és fonamental. Veure com el que parlàvem abans, els nostres paisatges, les platges, la dieta, està totalment lligada al clima de cada regió. Després parlem sobre el que vam tindre, per a fer-nos una idea del que podem tindre en un futur si no canviem les nostres coses, i també que es pense a nivell personal, que és fonamental, donem ferramentes, donem idees, donem arguments sobre què podem canviar en el nostre dia a dia, en els nostres hàbits, que és fonamental, per no haver de fer-ho de manera forçada i sobtada en un futur prou immediat, per cert. Quines serien aquestes ferramentes? Que han de llegir el llibre, això és el principal. Però dos o tres ferramentes així per al dia a dia. Què podem fer en el nostre dia a dia, Marc? Doncs mira, una de les coses més fàcils, jo crec, és comprar en quilòmetre zero.
I a més és molt xulo anar al mercat. Jo crec que és una de les coses, de les tradicions que estan perdent-se, i són molt xules. Anar al mercat del poble, veure els veïns, aquests aliments són realment de quilòmetre zero, probablement siga de l'hort de, bueno, del poble del costat, no? Les llegums van tot a pes, van a granel. Aquesta forma de comprar és molt menys emissora de gasos d'efecte hivernacle, perquè no té una conducció, no té un transport, no, almenys no tan gran, no? Com el que podem comprar a un gran supermercat. Això és una cosa fonamental i crec que podem fer-ho tots i no és tan complicat ni tan sacrificat com per a deixar de fer-ho, no? I també és cert que en la nostra dieta podem canviar els hàbits. Jo no estic en contra de que es menja carn, però sí que és veritat que l'abús continu de la carn és una pràctica que també pot comportar un augment de les emissions de gasos d'efecte hivernacle per la ganaderia extensiva, intensiva, etc. I després, especialment, el transport. El transport és fonamental, que deixem d'agafar el cotxe per anar a 5 quilòmetres, 10 quilòmetres de distància. Hi ha transports públics, hi ha metro, hi ha bus, hi ha bicicleta, hi ha caminar, hi ha mil formes que podem fer-ho. Són coses xicotetes, no?, que podem fer en el nostre dia a dia per a canviar, sobretot, no sé si arribem ja a temps del nostre present, però sí el futur i el futur que deixem, no?, per a els més xicotets. Això és, de fet, parlem també dels futurs als que podem, o els que podem trobar-nos, no?, perquè hi ha, els models climàtics treballen en diferents escenaris segons com ara, al present, canviem les coses. Segons com canviem, ens viatjarem cap a un futur o cap a un altre. I hi ha futurs, de veritat, catastròfics. I són aquells als quals arribarem si no canviem absolutament res. I de veritat que serà un futur, jo no deixaré de portar el meu fill, si tinguerà un fill. Correcte. Perquè és probable que no siguem capaços d'adaptar-nos, perdona. Tens tota la raó. És un llibre per a totes les edats? Totes. I a més és un llibre que jo crec que si ara és una persona o a lo millor científica o que sàpigues molt del canvi climàtic, t'agradarà igualment, perquè és un llibre didàctic, és un llibre amb imatges xules, és un llibre molt fàcil. Si no saps molt o encara no t'has animat a entrar dins d'aquesta lluita col·lectiva del canvi climàtic, és una bona eina i un bon començament amb arguments, crec que diferents, diversos, que poden arribar-te per diferents llocs i que també és molt, molt interessant. Marc, on podem trobar El desafí del clima? Doncs ara mateix està a les llibreries, plataformes digitals i ja està. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Marc, sobretot per la vostra preocupació per el canvi climàtic, per la nostra realitat, per la nostra terra, per la natura. Gràcies per aquest llibre i moltíssima sort, Marc. I a vosaltres per donar-li veu. Gràcies. Una abraçada. Ahí. El desafí del clima, i és que el canvi climàtic forma part de la nostra vida i hem de canviar ja els nostres hàbits. Nosaltres continuem en prop de tu, fer una xicoteta paradeta i tornem de seguida.